El ple va ser llarg, fins al llindar de la mitjanit. Entre les novetats hi havia l'estrena del nou secretari, en Jaume Miró, que substitueix a quin feia fins ara, en Miquel Sallés. A les 7, tal com és preceptiu, va començar el ple i es va estrenar amb una protesta a l'exterior de l'Ajuntament per membres de l'Assemblea de Joves i de l'Esquerra Independentista de Cardedeu, que posteriorment van traslladar a l'interior, sempre en silenci, cosa que va permetre el lliure i fluït desenvolupament del ple. Ens es posarà aquest punt, i voluntariat social. Pel que fa al contingut, es van tractar 24 punts, alguns amb controvèrsia. La primera part va servir per aprovar les actes del ple anterior. Es van tractar els decrets d'alcaldia, les propostes per donar compte, Tots informes d'intervenció i tresoreria. Més endavant es van aprovar el reconeixement de crèdits d'anys anteriors, per poder-los incloure els pressupostos actuals. 48.000 euros per part de l'Ajuntament i pels voltants de 15.000 per part de cada patronat en factures pendents de pagament que finalment s'han inclòs al pressupost del 2012. També es van portar a ple per la seva ratificació els preus públics de les escoles Bressol, tant de menjador com d'escolarització, amb importants variacions respecte als actuals, fruit de la retallada de subvencions per part de la Generalitat. El punt 13 del ple va ser el més llarg i abastament tractat i es va tirar endavant l'aprovació inicial de la sessió d'espais d'equipament i material municipal. ...del percentatge del sou... Modificacions un cop més al Pla d'Ordenació Urbana Municipal, altrament dit PUM, de diversa índole per mirar d'adequar-lo a la realitat existent. La idea segons es va apuntar és facilitar el funcionament d'activitats urbanístiques a la zona de l'eixample i de la indústria urbana a les zones del centre. Per altra banda i en un altre punt, les modificacions han de facilitar les divisions horitzontals en masies i cases rurals. Finalment es van canviar també algunes de les ràtios de edificabilitat per adaptar-les a la realitat existent, tot i que com es va apuntar probablement augmentarà la densitat de l'edificabilitat. De fet, però, en aquestes modificacions del PUM es va posar èmfasi en que bàsicament afecten a les ràtios i no a l'esperit del pla. La polèmica va aparèixer al punt 19, amb l'aprovació de la declaració de Vic pel compromís envers Rio més 20 cap al bon govern ambiental. El criteri sobre el que és o no una moció coincidint amb la negativa per part d'alguns membres de l'equip de govern a votar favorablement mocions que no tinguin a veure directament amb el municipi, va generar desacords. I demanar que s'aclarís en quina fórmula s'està utilitzant això, perquè tot, si això és com una moció que és el no. que és habitualment fins ara, no. llavors, i, i si hi ha una votació no. tots els grups hem de, hem de poder um, parlar. Tant com hem explicat la comissió informativa, adherir-nos nos a una declaració així és de simple. Això és un punt d'una proposta d'acord firmada per un regidor, entenc que forma part de l'equip de govern, i jo interpreto veient en aquest expedient no el dubte que plantejaves que queda inclòs més dins la part resolutiva del desenvolupament del plenari. Em fa molt l'efecte que s'està utilitzant aquest, eh, uh, aquest artilugi per no, que no es digui emoció, per no contradir-se una mica amb el que han manifestat. la La... I es portava a la Comissió Informativa i a la Junta de Portaveus, i allà es feia un pacte i quedàvem d'acord. La Comissió Informativa va ser el canvi més gran, perquè van dir l'equip de govern va dir totes les mocions que presenteu l'oposició les votarem en contra, ni es convoquen juntes de portaveus, perquè com que l'equip de govern ja té majoria absoluta, ja ni, ni es convoquen juntes de portaveus perquè no votaran cap moció de l'oposició. No sé si aquell dia l'alcaldessa tenia pressa per anar a un altre lloc, però va, la reunió va acabar així. Que es presenti com es presenti, si la cosa interessa no ho reaccionem com acostumeu a reaccionar vosaltres en qüestió d'emocions, que ens és igual el nom, però que si ens pot interessar a cara de Déu crec que a l'oposició en general no hi votaríem en contra. I després vosaltres seguiu votant en contra, si penseu que heu de votar en contra, però nosaltres expliqueu-nos-ho, no hi ha cap problema. És igual el nom que s'hi posi. Una adhesió jurídicament no existeix. Existeix una moció, existeix una proposta d'acord. Jurídicament una adhesió ha d'anar vestit d'alguna manera. Per nosaltres claríssimament és una moció encoberta. Igual que l'anterior ple es va llegir un manifest per no votar una moció sobre el cooperativisme. Aquest criteri es va afegir a les discrepàncies sobre les formes jurídiques de com presentar el text, a la falta d'interès en el consens segons l'oposició i al seguit de retrets que es van anar formulant. Entre les diverses mocions presentades van destacar la de suport al moviment No vull pagar, la reclamació del 0,7% per a projectes de desenvolupament, el demanar explicacions a l'Estat sobre el gasoducte i sobre les retallades en sanitat i educació. No ve a ser altra cosa que des de les institucions donar suport a un moviment popular que està arrelant, ens obliga a pagar permanentment peatges. Eh, senyor Cox, trobo incoherent la, la, en tot el respecte a aquesta, a, aquesta, a aquesta moció. Tots els governs que hi han hagut a la Generalitat de Catalunya l'han reclamat que s'executés. Hi ha hagut sentències que eh, avalaven eh, aquestes demandes i, i l'Estat no compleix. Felicito perquè una moció presentada per Esquerra Republicana de Catalunya té per objecte instar el govern de la nació, com deia, no cal, però en tot cas em felicito per això a donar compliment a una sentència al Tribunal Constitucional. Amb tot el, el nostre amor hi donarem suport perquè doncs, creiem que s'ha d'acabar ja amb l'espoli que estem patint. ...en els diferents espais naturals del Vallès pels quals travessa. La capacitat de gasoducte, els requeriments tècnics i de seguretat i el sistema constructiu emprat estan sobredimensionats. Si amb això estem d'acord, eh, crec que hauria de votar a favor d'aquesta moció per començar a demanar aquestes responsabilitats ja des d'avui mateix. Cap d'aquestes mocions, però, no va prosperar gràcies als vots en contra de l'equip de govern. Els regidors de l'equip, però, van voler donar explicacions sobre el seu vot. Després dels pregs i de preguntes i de les informacions, el ple es va donar per acabat cap als vols de la mitjanit. Tots el que serien les entitats esportives federades i amb un gran nombre d'equip. I no fent... El punt número 13 del ple sobre la cessió d'espais, equipaments i material municipal va ser el més llarg i abastament tractat, on es va posar de manifest molt clarament les diferències de concepte i pensament que té cada grup polític. Aquest és un punt que preocupa bona part de l'associacionisme del poble, tot i que, segons ens van dir, solament vol ser un element de millora al control i la regulació dels espais, equipaments i material de l'Ajuntament, molt semblant als ja existents. Amb la qüestió dels de equipaments de cultura, l'únic que es cobra és la neteja extra i el conserge extra. El que estan exclosos del pagament de preu públic són els assajos, reunions, representacions de les companyies de teatres locals, festes d'aniversaris o final de temporada, una activitat anual. Bueno, tenim les, els espais plens, a vegades per entitats que s'han creat amb 18 persones, 18 amics, està regulat així, és legal i, i es pot fer, en tot cas, bueno, volem optimitzar pues per, per tenir una mica d'ordre i de, de saber el que estem deixant i que la gent tingui una mica de consciència. Per nostre no acabem de veure que ha canviat tant com perquè en tan poc temps s'hagi de canviar aquesta eh, normativa. Eh, per altra banda, amb el procés anterior, eh, abans de la presentació al ple, s'havien eh, utilitzat els instruments que hi havia de participació ciutadana, com el Consell de la, com Consell de la Vila, en aquest cas no s'ha fet. Arribem a la conclusió que ni Convergència i Unió, ni el Partit Popular, ni Gent pel Canvi, encara no han entès gens ni mica el paper de les entitats i associacions dins l'ecosistema social que representa una vila com la nostra. La nostra ordenança s'ha modificat, és cert, per optimitzar, però no és ni molt menys la més restrictiva o la que castiga més durament les associacions i entitats. Pensem que aquesta ordenança, tal com està ara mateix exposada, tendeix més a posar pals a les rodes o, o fins i tot, eh, podríem entendre, una mena de virtut de, de pretendre que no hi hagi rodes directament. No? Dos, tres darrers mesos s'han estat cobrant a certes entitats de forma arbitrària unes quantitats, quan això s'ha denunciat, s'ha denunciat aquest fet, a corre cuita hem anat a fer una solució a veure que ens pugui justificar. Eh, jo entenc que els tècnics que tenim d'esports estan fent una molt bona feina, ells han treballat també aquesta normativa. No es va aprovar que les entitats paguessin ni taxes ni preus públics, estaven exemptes fins a aquell moment. Eh? Que, dieu que són neteges extraordinàries, és fals. Una, una xerrada que es fa a les bars que dona una hora i mitja no dona peu a cap neteja extraordinària sisplau, no fem el ridícul, almenys. Doncs home, no ho sé, digui'm vostè com hem de gestionar aquests 30.000 euros que se'n van. Llavors, eh, lògicament, tenen un retorn en quant a, a a riquesa cultural i tot el que vostè vulgui. Això no, no li aneu en cap moment, però això s'ha de gestionar. Sobretot perquè sempre hi ha un marge en què són eh, certes associacions que també copsen els espais i d'altres no hi poden accedir. També s'ha de mirar, a veure què passa. Fins ara ningú havia quantificat aquests temes. Que si els tècnics poden fer aquesta ordenança, evidentment que ho poden fer, la qüestió no és aquesta, la qüestió és quanta més gent del poble l'hauria hagut de fer. Amb el tema dels 30 dies, el que ho presenti en 29, queda realment exclòs perquè ho diu l'ordenança, que potser hagués calgut donar-hi un cop d'ull a aquesta ordenança, retirar-ho, donar-hi un cop d'ull entre tots i acceptar les opinions de qüestions com aquestes que em sembla que queden absolutament penjades. Em deia també que com podia ser que diguéssim que el tècnic no tenia coneixements. No? El tècnic en té, i molts probablement. El que no estem tan segurs és que s'hagin aportat aquests coneixements, fins a quin punt se li hagi fet cas. Ah, per altra banda, es parla d'aquí que ho hem, ho hem parlat, ho hem parlat i ens han dit tots que sí. Clar, ho hem parlat. Els clubs no hi han participat. L'Assemblea de Patronat, tampoc. L'Assemblea de Cultura, tampoc. Les entitats, tampoc. I, I, deia que han parlat amb totes les associacions de veïns i em sorprèn, però jo he parlat amb alguna recentment i m'han dit que no hi estaven d'acord. Doncs o l'enganyen a vostè o m'enganyen a mi. En relació doncs, al que es diu que es va cobrar del casal de la gent gran, suposo que és un, un tema que se li va comunicar a la senyora Cotx el dia de Sant Jordi, en a mi també, eh, automàticament això va ser un error i aquests diners es van retornar. El dels 30 dies ja existia, i ja es feia. Una altra cosa és que ho complíssim o no es complís. Nosaltres hem fet l'aportació que siguin tècnics, i polítics, el qual jo, jo entenc que és obrinsa bastant. Per tot això es fa per dos exercicis bàsics, rigor i transparència. Rigor amb els diners públics i transparència amb allò que es fa. Amb els vots favorables solament de l'equip de govern, es va tirar endavant l'aprovació inicial de l'ordenança, a la que encara li queda recorregut fins a la seva aprovació definitiva.